A Benicarló, al Baix Maestrat, els xics també podran ser representants de les festes patronals. L'acord d'honor s'obri així a noves figures com els cavallers, el tirant o el rei. D'esta manera s'acomplix el Pla d'Igualtat de l'Ajuntament. Podria ser l'últim acord d'honor 100% femenina. Reina de les festes patronals 2019. Perquè Benicarló obri l'acord d'honor als homes. Ja tinguem també com a representants de les festes patronals la figura masculina. Juntament amb les dames, la Dulcinea o la Reina, noves figures com cavallers, tirant o rei. Com seria en este cas, paje de honor. Una iniciativa del Pla d'Igualtat Municipal. No fem coses les dones com els homes. Que busca evitar perpetuar estereotips. Hem tardat prou en fer-lo. Igual hi ha falleros majors, pues la veritat és que igual poden hi haver cavallers. I eliminar l'escletxa de gèneres. Molts d'homes jo crec que els agradaria disfrutar la festa igual que ho fan elles. Una iniciativa molt ben rebuda al carrer. Per què tindré jo un orgull de que la meva neta siga dama o siga reina de algo i el meu net no? On ja hem trobat els primers candidats. A veure, este any no, però està clar, però l'any que ve... Vinaròs va ser el passat any el primer municipi de Castelló amb un acord d'honor masculina, mentre que a Peníscola una votació popular ha preferit no canviar la tradició.